Yo estoy muy contento, le doy una buena a todos los cargos, que han ganado su premio, cada falla. Y el Germanor Fayer entre tres presidentes y el Fayer Mayor, grandísima que está. No, no tindres roïn d'ells. Jo no sóc objectiu, jo per a mi les nostres falles són les millors, evidentment, i simplement donar l'enhorabona a tot el món. Jo trobo que els premis estan donats amb molta mesura i amb molt de coneixement i trobo que estan tots... Algú pot estar que no hagi sigut recompensat, però trobo que els màxims estan ben donats tots. Els premis jo no estic conforme, perquè no tinc el mateix criteri que el jurat, però bueno, acceptarem i ja està. Jo trobo que en general estan prou ben donats en guany i trobo que hi ha hagut prou competència en el que són sobretot en especial i en les i en primera també trobo que hi ha hagut falletes que han estat molt bé i han estat ahí i trobo que s'ho han merescut el premi que han tingut. L'opinió que jo tinc és de que aquest any el nivell de les falles d'Endènia, pese a la crisi, ha sigut prou elevat. I respecte als premis de cada secció, trobo que estan ben donats. Després, ja mirant en primera, pues, penso que el Roques, per exemple, podria haver optat un poquet més, i de primer i segon trobo que estava entre Saladar i Porrotes. Els premis m'han paregut correctes, però haver canviat algun... En especial. En global, bien, los premios, sí, Denia, como siempre. Genéricament, per a mi, tot és molt ben correcte. Sí que haguera pogut canviar un poc en la secció especial, però les normes són com són i els premis són com són. Així que som tots deportius i avant. Este any ha estat complicat, totes les falles. Secció especial, havia com mucha competència. La falla Bela Mar tenía muy buena falla, era un conjunto muy bueno. El acentro también ha sido diferente, innovación, y yo creo que se merecía un poquito más la falla de centro. Y la falla Oeste ha sido la sorpresa, pero bien. La valoración de los premios creo que está bien donada. Creo que todos los premios, a lo mejor algún de la sección especial estaría... mal col·locat, però en fi, bé, trobo que estan ben col·locats. Massa content, ahir ja ha estat eufòric jo pel gran i dels infantils contents perquè reben el que reben, el dia de neu ho van a quemar tot, tot, ja ho quemen, ja estem tots eufòrics ja. Per a mi és que ens han recebut la falla Baix la Mar, jo trobo que són els justos. Haurem aspirat a millor treure el primer premi també d'infantil, que era el que aspirava, perquè Baix la Mar va a tot, a totes. Entonces, sempre estarem en primer, segon, qualsevol cosa podem quedar-nos davant o darrere, sempre pot haver un competidor. Però jo trobo que aquest any han sigut els premis, per a mi ha sigut un plaer. M'hauria agradat que els meus xiquets s'havien endut un primer, però amb gustos colors. Entonces, clar, han fet una falla molt innovadora als infantils i jo estava content. Jo estic content amb tot el projecte que he presentat, tant de falla, de carrossa, de presentació, estic que menisc. La gran estic conforme, perquè hi havia molta competència, però la infantil ho deixarem ahir. No estic molt conforme, no. La meva falla gran trobo que està també ben donat el premi. És un premi que més o menys sempre optem bàsicament pel pressupost de la falla en general i de la infantil han tingut un tercer premi i estem molt contents perquè és un bon premi per a nosaltres en guany i els xiquets ho han celebrat molt i molt bé i molt contents tots. Degut a l'any que estem vivint hem tingut artistes nous, de la infantil hem tingut a Ginestar i la veritat és que és un professional molt prou gran. S'ha esforçat molt jo per a fer una bona falla, ho ha aconseguit. Hem tingut un resultat de la millor pintura de secció especial de Denia i un quart premi. I el nivell infantil ha estat prou elevat. Era impossible estar allà dalt, però hem lluitat. I de secció especial, tot tinc que dir-ho, estic molt content. He tingut a Palacio y Serra, d'Oliva, d'artistes, i hem apostat
prou fort, en un pressupost mínim, esforçant-nos molt, i hem aconseguit un bon resultat. Hem tingut Ingeni Gràcia, hem tingut crítica turística, crítica medioambiental i el segon premi de falles, que la falla oest està prou contenta. A la vista està que no podíem aspirar a més. A la infantil era un projecte molt bo, han tingut una falleta en condicions per a la falla Can Roig, i la gran, el projecte que era molt bo, però l'artista no va voler vindre cap a la falla. Bien, en infantil la verdad que esperábamos algo más, no ha podido ser, pero bueno, es una valoración que ha tenido el jurado y nada, y en general en el premio grande pues sí que aspirábamos a lo que teníamos. Estem molt contents a més, sobretot per un primer premi de la falla gran. La infantil haguem pogut aspirar a un primer, però ens conformem en un segon, per supost, perquè no està gens mal. Infantil, pues, estaba claro, era una fallita muy bonita, súper bien pintada, colores que cambiaban, muy bien. Grande, bueno, yo no quería, era un primer premio, pero bueno, es lo que hay y ya está. Me hubiera agradado que el meu premi hubiera sido un altre, que no fue el quart, pero tampoco considero que estiga mal donat. Pensé que los premis están prou ben donats.